La preocupació dels comerciants coincideix amb enquestes elaborades per altres entitats que també reflecteixen la debilitat del consum. Segons Eroski Consumer, dues de cada tres llars de les Balears no estalvia gairebé res en acabar el mes. L'estudi, realitzat entre més de 5.000 famílies espanyoles, també deixa constància que el 13% d'aquestes famílies necessita recórrer als estalvis, a les ajudes familiars o als préstecs per arribar a final de mes.